Perdona, no sabia que hi hagués algú. M'agrada treballar de nit sense interrupcions. Em sap greu. També m'agrada treballar de nit. Em dic Miranda. Lisa. Tu ets la nova de la classe de física de partícules. M'acabo de canviar. Ah, sí? D'on vens? D'Oregon. El problema del mirall, eh? Sí. I he treballat aquesta tarda. M'he quedat encallada a l'equació d'energia. Jo també. I si restem el nucli del total i ho multipliquem per la massa? Això ens donaria la quantitat total de joules. I si dividim T entre Q? T entre Q seria igual a Q. Ens dona 1,4 segons. Ja està. Fa més d'una hora que hi dono voltes. Ja saps què diuen, que dos cervells pensen millor que un. De debò? Val més que ho escrigui. Sí. Escolta, ja tens parella per l'experiment d'aniquilació de positrons? No. T'agradaria fer-lo amb mi? L'hem de presentar d'aquí a 15 dies. No queda gaire temps per trobar algú i potser tu i jo... Prefereixo treballar sola. Però aquest l'hem de fer amb parelles. M'estimo més que no. Em sembla que faríem un equip molt bo. Ho sento, no puc. Mira que de pressa que hem resolt el problema. No puc. Oh! Que estrany. Me n'he d'anar. Espera, escolta, no tens per què anar-te'n. Lisa, espera! Investigues... Com en dius d'això? Fenòmens miraculosos. Camins misteriosos. Esclat de llum. No es va fondre i prou. Va esclatar. Ostres. Sí, és veritat. Hi ha vidres per tot arreu. Quin desastre. Què fas? Ho he après d'un programa de trucs per la casa. Molt hàbil. Passa'm una bombeta, vols? Vaja, no va ser l'endoll. Potser va pujar la tensió. No ho sé. El moment que va passar... Va petar quan ella va passar pel costat. Com si ho hagués provocat. Ostres, tu! Eh? Teranyines. N'està ple, això. Gallina, és aquí. Que estrany. Els interruptors estan tancats. No deuen funcionar. Però cap? I deu haver problemes amb els cables. O potser va passar alguna cosa estranya. No ens precipitem. Anem.
Digui. Necessito un consell. Què passa? Tinc uns quants dies lliures i he decidit fer una setmana de vacances. Molt ben fet. Sí, i aniré amb un parell d'amigues, però no acabem de saber on volem anar. Estem entre Aspen i Gran Caiman. Això rai. Aspen. Ja m'ho pensava. No tens ganes d'anar-hi? No, esquiar està molt bé. Esquiar està molt bé, sobretot en aquesta època de l'any, com que és hivern. Ja ho sé, però fa tant de fred i tota aquella neu. Sí, neu, una estació d'esquí, no? Però a Gran Caiman puc jugar a tenis cada dia, anar a la platja i l'aigua és increïble. Em sembla que hi ha algú que ja s'ha decidit. És veritat, tens raó. Gran Caiman, moltes gràcies. Escolta, quan hi vagis vés a fer submarinisme entre taurons, és al·lucinant. D'acord. Adéu. Gràcies. Taurons, sí. I què més? Hola. Lisa, hola. Com estàs? Estic bé. Necessites l'espectròmetre? No, l'ordinador. Doncs fes tu mateixa. Va ser estrany el que va passar ahir amb els llums, oi? Sí. Et molesta la música? Si vols, la puc apagar. No. T'agrada el jazz? Sí. Has anat mai al Blues Pot? És un club de jazz molt bo que hi ha al centre. No hi he estat. Dissabte hi aniré amb uns amics. T'hi apuntes? No puc, he d'estudiar. T'hi podries passar, ni que fos una horeta. Els músics són bons i el menjar està molt bé. Que has pres mal? Saps què? Anem a Aspen. A Aspen? Sí, hi ha un huracà al Carib. Ha plogut tota la setmana i al final anirem a Aspen. Però no sabem a quin hotel anar. Per què no aneu al Drake? Jo és on vaig sempre. Està bé? Sí. Bé, no tenen jacuzzi ni llars de foc, si és això el que vols, però... Llençols nets, bon servei? Hi ha una pizzeria a l'altra banda del carrer. Te la porten directament a l'habitació. Què? Li has preguntat què va passar? Ho he intentat, però no em vol parlar. Potser està espantada. Jo també ho estaria si m'hagués esclatat l'ordinador. Em sembla que no és tan sols això. Primer els llums i ara l'ordinador. Totes dues coses han passat aquí, al laboratori. Potser hi ha algun problema de la instal·lació. Els electricistes no hi han trobat res. Que continuïn buscant. Ja, però tinc la sensació que a aquesta noia li passa alguna cosa. Com ara què? No ho sé. Potser algun esperit. Un esperit? Mira, quan s'agafen a una persona, sovint provoquen alteracions elèctriques. Esperem a veure què troben els electricistes. Lisa! Lisa! Hola, hola. Què, ja has dinat? Tinc classe, ho sento. T'hi acompanyo. Estic amoïnada per tu. Ahir et vaig veure molt alterada. Va ser el foc que em va espantar. Sí, va ser molt estrany. T'havia passat mai alguna cosa semblant? Què vols dir? Primer van petar les bombetes i ahir l'ordinador. Però què hi té a veure això amb mi? No ho sé. Escolta, és que... És un edifici vell. I les instal·lacions també ho són. Me n'he d'anar a classe. Tot està apagat, menys els llums. Molt bé. Què passa? Ni idea. Els interruptors estan tancats, no hi hauria d'haver llum. I els computadors funcionen? Sí, els vaig comprovar tots ahir. Estan bé.
Fem un canvi. Té, hi ha unes quantes taranyines. Miranda, sóc en Clyde. Endavant. Provaré una cosa. Avisa'm quan s'apaguin els llums. Molt bé. Provem la tercera planta. S'han apagat? Continuen encesos. Provem aquest. S'han apagat. Ja està. Què passa? El laboratori està connectat a un circuit equivocat. I com és això? No en tinc ni idea. Són a la sala d'ordinadors? Sí, quan van refer la instal·lació fa un parell d'anys van creuar els cables. O sigui que quan es va fondre el fusible a la sala d'ordinadors es van apagar els llums del laboratori. És curiós que no ho descobrissin abans. És que no sol passar, ho haurien d'haver estat buscant per veure-ho. Què va passar amb l'ordinador? En Clyde diu que va ser una pujada de tensió. Anem, piga! Ho veieu? No hi ha cap esperit. Era un simple problema elèctric. I aquesta amiga ho ha dit així de cop, que no venia? Sí que vol venir. El que passa és que no vol anar a Aspen. Doncs on? No ho sap, diu que s'ho vol pensar i que demà ja en parlarem. Quina pel·lícula anem a veure? Anem a veure Amélie? Amb subtítols prefereixo una sessió de tortura. I què us sembla Vanilla Sky? En Tom Cruise. És una pel·li per ties. Què us sembla, Roda? I si ho discutim un cop siguem allà? D'acord. Vaig agafar l'abric. Jo vaig a buscar el gos. No triguis. Hola, Lisa. Hola. Que vens a treballar? No, venia a agafar l'abric. Lisa, els meus amics, en Declan i la Peggy. Ella és la Lisa. Hola. Com va això? Què et sembla la universitat? Està bé. Oi que són bons els professors? Sí. Anem a veure una pel·lícula. Vols venir amb nosaltres? No puc. Oh, vinga, obligarem en Declan a mirar una pel·li per ties. Tinc molta feina. No saps allò que qui treballa i no es diverteix... Què passa? Vaig a buscar una bombeta. Tot sol se fos, no és res. N'hi ha alguna? Sí. Se fos. Té. Mare meva. D'acord, potser no és la instal·lació. Potser és un fenomen telecinètic, com a Carrie. Els telecinètics mouen objectes amb la ment, no provoquen incendis ni pujades de tensió. Potser és pirocinètica, com a Ulls de Foc. Prou. No et penso deixar cap més novel·la de la Stephen King. Oh, que bé, ja us tinc a tots. Hola. No vaig esquiar. Què ha passat? L'altra amiga també t'ha deixat plantada? No, anirem a un balneari molt selecte d'Arizona. Espero la confirmació de l'agència de viatges. Ja. Yeah. Mentrestant, he investigat una mica. He trobat alguns casos semblants al de la Lisa. Hi ha un nen de 12 anys a Anglaterra que cada cop que passa per un carrer s'apaguen els fanals. Ostres, de debò? Mm-hmm. Quan toca alguna persona li passa el corrent i pot fer canviar els canals d'un televisor només acostant-s'hi. Deu ser molt pràctic si perds el comandament. Com és que fa tot això? És així des que va néixer? No, va començar quan es va trencar un braç. Hi ha altres casos en què això s'ha produït després d'un trauma. Aquesta dona tenia epilèpsia. El metge diu que un cop eliminades les lesions del cervell no es van produir més fenòmens inexplicables. Gràcies per haver vingut amb mi. Espero que vulgui parlar. Senyora Conroy? Sí? Em dic Miranda. Soc companya de classe de la Lisa, la Peggy Fowler. Hola. Què hi és, la Lisa? No, encara és a la facultat. Oh. Vols que li digui alguna cosa? No, és igual. Li faria res que parléssim un moment?
va encendre una bombeta amb la mà? Ja sé que sembla una bestiesa. No ens ho hauríem cregut si no ho haguéssim vist nosaltres. Després d'això, la Lisa va sortir corrents. Estava molt trasbalsada. Li va dir res quan va tornar a casa? No. Però mai m'explica res dels estudis. Per què va canviar d'universitat? No m'ho va explicar. Va venir un dia i em va dir que s'havia canviat. Així, de sobte? Han passat coses estranyes amb l'electricitat en aquesta casa? Problemes amb els ordinadors, pujades de tensió? Amb el corrent tenim molts problemes, però és una casa vella i la instal·lació també ho és. És possible que la Lisa hagi causat alguns d'aquests problemes. Com? Hi ha casos en què la gent acumula nivells molt alts d'electricitat estàtica. Si els toca, reps una descàrrega o fins i tot poden fer petar una bombeta. I creu que la Lisa té aquesta malaltia? Per això hem vingut. Ens agradaria saber-ho. Ha patit mai una forta commoció? No. Algun os trencat? No. Sempre ha estat molt sana. Què ho pot haver causat, doncs? Mira això. Tinc un amic que treballa a la companyia elèctrica. Diu que la casa de la Lisa és la casa que ha tingut més pujades de tensió de tota la ciutat. No pot ser només un problema de la instal·lació. És evident. Què has trobat, tu? Crec que ja sé per què va canviar d'universitat. Per què? Hi va haver un gran incendi al departament de física mentre ella i un company seu treballaven en un experiment. No hi va haver ferits. Una setmana després va venir aquí. Quantes coincidències portem ja? Hola. Com han anat les classes? Bé. Han vingut unes noies a veure't. Qui? La Miranda i la doctora Fowler. I què volien? Estaven preocupades per tu. Diuen que a la facultat han passat coses estranyes. Segur que va tot bé. Sí, molt bé. M'ho diries, oi que sí? Si passés alguna cosa. Abans ens ho explicàvem tot. Te'n recordes? No passa res, mare. No pateixis. Segur que estàs bé. Molt bé, de debò. I el vas esperar a l'entrada de casa? Havia de fer alguna cosa, no? Li vaig trucar més de 1000 cops i res. I què et va dir? Que encara està enamorat de la seva ex. És un cretí. Escolta, què et sembla si vens aquest vespre a casa, lloguem Thelma i Louise i ens mengem un gelat dels grossos? No ho sé. Un súper triple de xocolata? Au, va, pel mal d'amors no hi ha res com un gran bol de gelat. Digue-li. Què? Perdona? Digue-li que menjar gelat la farà sentir millor. Jo... Oh! Ostres, què ha passat? Escolti, escolti! No funciona. Fes sonar l'alarma. Ah! Sisplau, obriu la porta! Sisplau, hi ha algú que et senti? Traieu-nos d'aquí! Hem quedat tancades! Hi ha algú que et senti? No patiu, de seguida us traiem. Fili! Dóna'm una palanca. Ajudeu-nos!
Mirarem d'obrir-la. Fes més força. Què ha passat? L'ascensor s'ha espatllat, un curtcircuit al sistema. Sisplau, que algú ens ajudi a sortir. Vinga. Esteu totes bé? Sí. M'he posat molt nerviosa, tinc claustrofòbia. Et trobes bé? Li donarem un cop d'ull. Gràcies. Segur que et trobes bé. Què ha passat? No ho sé. L'ascensor s'ha aturat i després ha caigut. Ho has fet tu? No sé què m'està passant. Quan va començar? Uns 4 anys. Al principi eren coses petites, però cada vegada és pitjor. Què ho provoca? No ho sé. Però vull que pari d'una vegada. Potser hi ha alguna manera d'ajudar-te. Tan sols hem de connectar uns quants cables i ja estarà tot a punt. Et prometo que no notaràs res de res. Gràcies per preparar tot això. De res, m'agrada poder-vos ser útil. Em sap greu, això del balneari. Tranquil, agafaré l'avió del vespre. Gràcies. Descobrirem què passa. Ja sé que sona fatal, però... en part, espero que sigui epilèpsia. Així almenys podran ajudar-la. Ja està, Ron. Tot a punt. Molt bé. Molt bé, Lisa. Estem a punt de començar. Preparada? Sí. Doncs au, endavant. Augmenta el ritme cardíac. Vaja. Lisa, intenta calmar-te. Respira fondo. Tranquil·litza't. Continua augmentant. Miranda, per què no hi parles? A veure si la pots calmar. Ho fas molt bé, Lisa. Aguanta una mica. Som aquí amb tu. Què és això? Una lesió? No, no hi ha cap lesió. De fet, no hi ha cap indici d'epilèpsia. Però és com si hi hagués un camp d'energia al seu voltant. No ho havia vist mai. Ah! Apagueu-lo! Ah! Va, va! Ah! Apagueu-lo! Què ha passat? No ho sé. No funciona! Què passa, Peggy? Vinga, estireu! Traieu-la d'aquí! Estireu! Estireu! No! Lisa, espera! Lisa! El ritme cardíac li ha augmentat molt just abans que patés tot. Creus que està relacionat? Estava nerviosa amb això de la ressonància i la tensió de vegades es manifesta físicament.
Comences a suar, se't pot fer un nus a l'estómac, però no li provoques un curt circuit a un escàner. Amb tota aquella electricitat és increïble que no l'hagi mort. I se n'han anat corrents? La Miranda i en Declan l'estan buscant pel campus. Encara no l'han trobat. Sap algun lloc on podria haver anat? Es passa moltes hores a la biblioteca. Trucaré a veure si hi és. Soc la Nancy Conroy. La meva filla, la Lisa, s'està moltes hores aquí. És estudiant de física. Sí, exacte. És aquí. N'estàs segura? Si vingués, em podria fer el favor de dir-li que truqui a casa? Gràcies. No hi és. No sé on més podria ser. Segurament deu venir cap aquí. Va ser animadora a l'institut? Animadora, estrella del grup de teatre, feia de tot. Una noia popular. Molt. Es passava tot el dia, ara amb l'un, ara amb l'altre, però estudiar no gaire. No la van amoïnar mai les notes fins a l'últim curs. Va passar de treure aprovats a ser la primera de la classe. Caram, tot un canvi. Al principi jo estava encantada. Per fi començava a pensar en la universitat. Va passar de no fer res a estudiar tot el dia. Va deixar les animadores i el teatre. Al cap de poc, fins i tot va deixar de veure els amics. I com és això? El curs anterior, la seva millor amiga va morir en un accident de cotxe. A la Lisa la va afectar molt. Era la seva millor amiga. Oh. He anat al laboratori i a la cafeteria. No hi ha ni rastre d'ella. I tu què? He parlat amb el servei de vigilància. Em miraran a veure si la troben. Estava tan espantada. M'agradaria fer alguna cosa per ajudar-la. És molt important per tu, oi? Quan veig la Lisa, em veig a mi. Com jo era abans. Sense amics, sense vida, fora de la facultat. Oh, vinga. Tenies amics? No de debò. Fins que un dia un professor d'antropologia, un amic rarot, va venir al laboratori i em va demanar si li podia analitzar un flascó d'ectoplasma. Gel pels cabells. Me'n recordo. I la vida em va canviar. Vull ser tan bona amiga amb la Lisa com tu ho has estat amb mi. Tindràs sort de tenir-te d'amiga. Què és això? He estat seguint un dels casos que ens va portar la Peggy, te'n recordes? Acabo de rebre un missatge de la mare d'aquell nen d'Anglaterra. Aquella que li passava el mateix que a la Lisa? Mm-hmm. Li vaig enviar un missatge demanant-li pel seu fill i... m'ha dit que... fa uns mesos... el cos se li va sobrecarregar tant que... li van començar a fallar tots els òrgans. Va morir al cap de 4 dies. Lisa! Oh. Ens tenies molt amoïnats. On has estat? Et trobes bé? Sí. Què hi has vingut a fer, aquí? Esperava que poguéssim parlar. Ho sento, però he d'estudiar molt. Potser t'aniria bé que parléssim d'això que et passa. No servirà de res. Lisa, potser pot ajudar. Sisplau, parla-hi. Vaig a fer cafè. Gràcies. L'escàner, jo no volia... Oh, no pateixis, ningú et culpa de res. Només et volem ajudar. No em podeu ajudar. Sí, si tu ens deixes que ho fem. Ja us he dit que no sé què és el que provoca tot això. He estat mirant les fotos. Feies moltes coses. D'animadora, teatre...
Com és que ho vas deixar? No tenia temps. Havia d'estudiar. Ah. I els teus amics? La teva mare m'ha dit que els vas deixar de veure. Va ser pel que li va passar a la Stephanie? Sé com et sents quan mor algú que estimes molt. El dolor pot ser insuportable. Vols aixecar una paret per protegir-te. Què passa? Res, estic bé. Ambulància, sisplau. Sant Andreu 528. Afanyin-se. 18.000 vols només per tocar-la. És sorprenent que encara estigui viva. Sí, ha rebut una descàrrega molt forta. A l'ambulància ha patit dues aturades cardíaques, però han aconseguit reanimar-la. Es recuperarà? La tenen en observació. Esperen que no tingui una altra aturada cardíaca. I les mans? Cremades de segon grau, de la descàrrega. On és la Lisa? Ho han connectat tot a terra per evitar que es formi electricitat estàtica. Hem portat uns monitors especials. No voleu córrer cap risc? Ningú la pot tocar si no es posa un vestit aïllant. Deu estar molt espantat. Ron! Hola. Hola. Com està? Malament. El batec del cor és irregular i està a 39 de febre. Li heu posat sèrum fred? Obert al màxim, però la temperatura continua pujant. Té massa febre. La veritat és que sí, ho hem intentat tot, però no li baixa. No aconseguim descarregar l'electricitat estàtica que acumula el cos. El cor està sotmès a un gran esforç. Quanta electricitat ha acumulat? Més de 20.000 volts. Però com és possible? No en tinc ni idea. No havia vist mai res semblant. Gràcies. Has passat tota la nit aquí? He anat a casa a dutxar-me i a canviar-me de roba. Com està? Cada cop pitjor. Està a 40 de febre. Ho sento. He parlat amb la Peggy. Te'n recordes que ens va dir que l'amiga de la Lisa, la Stephanie, s'havia matat en un accident quan estudiava a l'institut? He anat a parlar amb el director. Diu que anava sola. A 130 per hora, per la carretera, i que va perdre el control. Es va estavellar contra un pal de telèfon. Va morir a l'acte. Mare meva. Havia begut? No, no. A l'informe no diu que hagués pres alcohol. A més, va ser cap a les 3 de la tarda d'un dimarts. Tornava de l'institut? No. Aquell dia havia fet campana. I la Lisa també. Hola. No hauries de ser aquí. És perillós. No em passarà res. M'han explicat allò de la Stephanie. Què va passar? Lisa, sisplau. Explica'm. La vaig matar. Ella no volia fer campana. Au,
Ubi. No la vaig convèncer perquè em fes. És una mica escotat per tu, però... Volia tornar a casa. Va, no és el meu estil. No volia que els seus pares... sabessin que no havia anat a classe. Però la vaig convèncer perquè es quedés. Va ser culpa meva. Va córrer molt per arribar d'hora a casa. I va perdre el control del cotxe. Em sap greu. Fa 5 anys que és culpa de l'accident? Deu haver estat la causa de tot això. És massa coincidència. Tot va començar just després que es morís la Stephanie, oi? Sí. Peggy. Hola, Ron. Li comencen a fallar els ronyons. Li farem diàlisi, però... no crec que passi d'aquesta nit. No ho entenc. Em pensava que parlant de la culpa que sentia, que treure-ho de dins la faria millorar, no empitjorar. Peggy, potser hi hauries de parlar. M'ha dit que no vol visites. Que no vol parlar amb ningú. Entesos. Déu meu. Per què ho fa, això? S'està aïllant de tothom. Sí. Miranda. Ja sé que no vols parlar amb ningú, però no me'n penso anar fins que ho facis. Et sent responsable de la mort de la Stephanie. Fa 5 anys que et castigues per això. T'has tancat completament al món. No te m'acostis. Ho veus? Això és el que passa cada vegada que algú prova d'acostar-se't. Et poses nerviosa, tens por. I aleshores passa això. Ets tu qui allunyes la gent. T'aïlles del món esperant que la cosa millori, però no millora. Cada vegada és pitjor. L'energia que tenies abans intenta tornar a sortir. És per això que et passa el que et passa. Si deixessis que la gent se t'acostés... Si tornessis a ser la que eres, tot això s'acabaria. Torna a obrir-te al món. Dóna'm la mà. No em faràs mal si et deixes estimar.
Hola, Peggy. Tens un moment? Sí, passa. No tinc cap visita fins d'aquí a una hora i mitja. Això és per tu. Què és? Obre-ho. És un massatge? Sí, perquè vagis a un balneari a fer-te'l. Ostres, tu, quin detall. Gràcies. Ha estat culpa meva que no anessis a Arizona. És el mínim que podia fer. Què? Però amb què em surts, ara? Tenies una setmana de festa i et vaig embolicar en una de les meves investigacions. Tan sols volia... Tu no m'hi vas embolicar. Us volia ajudar. Però em sap greu que no hagis pogut passar una setmana a Arizona amb les teves amigues. L'he passat amb els meus amics. Sembla molt complicat. Lisa, hola. Com et trobes? Bé. Molt bé. Me n'alegro. Ja gairebé estic de la pissarra, només... De fet, he vingut a preguntar-te si ja tenies parella per l'experiment. No, encara no. Si encara et sembla bé, m'agradaria molt treballar amb tu. A mi també m'agradaria. Ja has trobat la velocitat? Sí. Ara només he de calcular la distància. Ja he ensopegat. Hauria de ser velocitat en temps negatiu. Oh, tens raó. I si ho afegim a la meitat de l'acceleració al quadrat... Tens raó. Vinga, som-hi. I si fem l'arrel quadrada, trobarem l'equació exacta.